Hola, benvinguts a un nou tutorial d'Estio. Avui veurem com fer una facturació massiva a Estio. Aquesta funcionalitat permet generar diverses factures alhora a partir dels albarans de venda pendents de facturar. Per començar, accedim al llistat d'albarans de venda. Primer seleccionem l'entitat fiscal des de la qual volem generar les factures. A continuació, filtrem els albarans pendents. Per exemple, podem seleccionar els que estan pendents de revisió o pendents de facturar, segons el nostre procés de treball. Quan tenim el llistat preparat, anem a Canvis massius, Facturar. Ara accedim a la pantalla de facturació massiva. A la part superior tenim les opcions generals. La primera opció és agrupar els albarans per client. Si està activada, Estio unirà tots els albarans d'un mateix client en una única factura. Si la desactivem, cada albarà generarà una factura independent. També podem decidir si volem agrupar per adreça, útil quan treballem amb diferents ubicacions d'un mateix client. A continuació, veurem una previsió de les factures que es crearan. Per cada factura podem configurar el tipus d'operació i altres dades necessàries. També podem indicar si alguna d'aquestes factures no la volem generar. Dins de cada agrupació veurem els albarans inclosos. Aquí podem seleccionar quins volem facturar. També podem modificar l'ordre dels albarans, que serà l'ordre en què apareixeran a la factura final. Un cop seleccionats, Estio calcularà automàticament l'import total. Quan tota la informació és correcta, cliquem Facturar. Abans de generar-les, Estio mostra un resum amb el nombre de factures que es crearan, els clients, els imports totals i possibles avisos. Per exemple, si una empresa està configurada perquè les factures siguin esborranys, ens indicarà que aquesta factura es crearà sense numeració definitiva. També ens recorda que, un cop creada una factura definitiva, ja no es podrà modificar. Si tot és correcte, confirmem el procés. Estio generarà automàticament totes les factures i tornarem al llistat d'albarans. Finalment, podem anar a Factures de venda per consultar totes les factures que acabem de crear. Moltes gràcies i fins aviat!